A partir de l'1 de gener, l'Ajuntament de Palma s'encarregarà de gestionar aquestes instal·lacions. Avui ja ha rebut les claus per part de l'empresa Mercasa, hores abans que finalitzi la concessió de 30 anys de la gestió de s'escorxador. Tots els serveis i els negocis, una desena, continuaran oberts el 1 de gener, segons Cort, amb gairebé les mateixes condicions que tenen actualment. Pot ser que hi hagi variacions, però molt lleulleres, en quant als preus de lloguer que estan pagats i les despeses comunes del recinte, doncs pagam de l'enllumenat, de l'electricitat, de la neteja, el manteniment de la jardineria, i tot això doncs és el que hem d'acabar de valorar durant els propers dies. Avui l'Ajuntament ha comunicat als operadors privats que en les pròximes setmanes se'ls detallarà com es farà la transició. Alguns estan preocupats perquè també se'ls ha informat que potser hagin de retirar els tancaments. Lo que es los cerramientos, pues queda un poco ahí de que probablemente nos quedemos solo con el local puro y duro, lo que es la estructura de lo que era por patrimonio histórico, y entonces, pues bueno, eso nos harán un traje a todos. Si a mí me quitan esto, yo que tengo terraza pura y dura, jo vaig haver d'entregar les llaves. Les empreses que estan treballant actualment en aquest recinte són les que ens han d'enviar exactament quina és l'ocupació que tenen actualment i de quina manera s'està produint aquesta ocupació, perquè nosaltres revisem i avaluem en quines condicions voldrien continuar. Mentrestant, Cort fa feina ara en la redacció dels plecs del nou concurs per a la gestió de l'escorxador i asseguren que estan molt avançats.